Bueno, en tot cas, tot i que hagi tret un crític, ha tret 2 1s als daus, així que et fa 4 punts de mal. Llavors els de dalt, 14 per impactar, no impacta, No. i 19 per impactar. Buah, tio. Et fa 5 punts de mal. No! Quedo menys. Oh, tio. Seria putada. Vale, compte que t'estàs dessagnant i que tens, bueno, fins al teu negatiu de constitució per... Perds un punt de vida cada torn, fins que... a no ser que t'estabilitzis. Doncs de moment ho fem a partir del següent torn, vale? Vale. Llavors els bitxos, ara els hi toca els que estan amb el Narsok i la Dora. T'ataca... bueno, se t'apropa el que no s'estava apropant. I t'ataquen els 3 que tens a mà. El primer, el que no et fa res furtiu, que treu un 18 per impactar. No, no. 18 més 2, 20 per impactar. No. I un 6. Vale, perfecte. Doncs res, segueixen sense poder fer res els que tenim allà. I aquest que està bastant suelto, salta, vale? El que teniu allà al mig del lago aquest, intenta saltar. I es cau a l'àcid i mor. Sol, vale. És el meu torn? I ara és el teu torn, exacte. Doncs veient que aquest ha sigut afectat per l'àcid, i vull preguntar-te com d'ample és el passadís que tenim davant. O sigui, vull cardar una apretada endavant i que vagin caient. Això és una maniobra de combat. Que has d'anar... O sigui, cada monstre has de tornar a tirar, però... Sí. Sí, els primers 2 els tires, ja, directament, ja t'ho dic. Vale, doncs me la xupen. Vale, pues... Pum! Pum! I tu avances. Vale, jo estic cridant com un... O sigui, com si fos un bàrbar amb fúria, però no soc un bàrbar amb fúria. Tira un altre? Aviam què tal. Vale. Perdo els bonificadors de més 2? Sí. O sigui, de què eren els més 2? De què eren? He tret una pífia, això. Vale. Espero no caure. Quasi. Poético. Tira acrobàcies. Tira acrobàcies. No, tinc un menys 10 acrobàcies. Tira acrobàcies, a veure. Però tira. Un 2. Bueno. Pues assegureu però és caos, tio. Ara va ser molt èpic, però no ho està, no ho sé. Ja. Vale, perdó, estic rient, però està sent molt xungo ara mateix tot.